El gat domèstic que té llibertat d'anar al jardí no és menys caçador que el lleó o el tigre, però té la paciència i l'espera, dues qualitats que l'home necessita per obtenir èxit. William Conway. Animalades històrica, amb Chess Grifo. En el ple cor de Londres, just on la remor de la vida quotidiana es fusiona amb el ressò de la història, s'erigeix un edifici tan emblemàtic com carregat de tradició. El número 10 de Downing Street. Aquesta residència, amb les seves parets, que han estat testimoni de decisions que han canviat el curs de la història, no és només l'habitatge del primer ministre del Regne Unit, sinó també un símbol de poder i política. En aquest laberint de poder, on cada dia es creen les trames d'aquesta democràcia, hi viu un personatge insòlit, un vigilant silenciós, amb una missió crítica. Larry, el gat cap de caçadors de ratolins, és més que un simple felí, és un membre establert de la història de Downing Street. No va arribar aquí per casualitat. La seva arribada va ser el resultat d'una curosa selecció destinat a combatre una amenaça tan antiga com la pròpia residència. Els ratolins. Amb un pelatge dens i uns ulls que reflecteixen una astúcia inigualable, Larry no és tan sols un gat qualsevol. Va ser escollit per les seves habilitats innates de caça. Una herència dels seus avantpassats salvatges. Des de llavors ha servit amb distinció al seu càrrec. La missió de Larry va més enllà de la simple caça de ratolins. És un enllaç entre el món humà i el natural dins d'un context urbà. Un recordatori viu que, fins i tot, en el centre del poder, la natura té un paper fonamental. La seva presència afegeix una dimensió de calidesa i realisme a la solemnitat de Downing Street, convertint-lo en una figura estimada tant per treballadors com per visitants. Amb cada pas silenciós, cada esguard vigilant, Larry no només protegeix aquesta històrica residència, sinó que també s'encarrega en escriure la seva pròpia llegenda. La seva història és un reflex de com, fins i tot, en els racons més insospitats del poder, hi ha lloc per a la simplicitat i la bellesa de la vida quotidiana. Imagineu-vos, si us plau, els passadissos i les estances de Downing Street, on la història i el present es donen la mà. En aquest escenari, la figura de Larry es mou amb propòsit, com un espectre tranquil entre ombres de poder. La seva història és un testimoni del paper únic que els animals poden jugar en les nostres vides. Acompanyeu-nos en aquest viatge narratiu, on desvetllarem no només les façanes de Downing Street, sinó també la vida secreta del seu insòlit habitant. A través d'aquest relat, descobrirem com Larry, amb cada ratolí caçat, en cada carícia rebuda, en cada mirada curiosa, escriu la seva pròpia història en la vida britànica. Primera nota. Aquest episodi s'ha gravat al febrer de 2024. Segona nota. Pelarem de gatalitat. Entenent com allò que fa que un ésser sigui un gat i no una cosa o una abstracció. Una existència felina. Allò que caracteritza a cada gat. En aquest context, avui fem la primera biografia d'un animal que encara està viu. Imé l'hem escollit per la seva gran gatalitat i perquè a dia d'avui ja està fent història. En aquesta quarta entrega, la dediquem per primer cop a un gat. Des de temps remots, els gats han estat venerats no només per la seva elegància i misteri, sinó també per les seves habilitats com a caçadors de rosegadors. Aquesta estima no es limitava a l'àmbit domèstic, sinó que transcendia els corredors on residia el poder. En els edificis governamentals, on l'eficiència i la serenitat són claus.
La presència de rosegadors no només era una molèstia, sinó també una amenaça per a la integritat dels importants documents i comunicacions. Així, els gats, amb la seva destresa natural per a la caça, van esdevenir uns valuosos aliats. La tradició de mantenir gats en institucions de les societats té un rerefons ric i variat. No és una pràctica exclusivament britànica, però el Regne Unit ha adquirit una connotació especialment emblemàtica. Els gats cap de caçadors de ratolins no són només mascotes, són empleats oficials. Alguns amb títols honorífics i responsabilitats clarament definides. Aquest costum reflecteix una simbiosi única entre humans i els felins, on aquests últims juguen un paper important en el manteniment de l'ordre i la higiene dins dels espais de govern. En aquest context històric i cultural, Larry no va ser una elecció casual. La seva selecció va ser el resultat d'una necessitat creixent d'abordar el problema dels rosegadors a Downing Street, una qüestió que havia esdevingut tan pràctica com simbòlica. La cerca de Larry va ser meticulosa, amb criteris que anaven més enllà de la seva habilitat per caçar. Es buscava un gat amb carisma, amb una personalitat, bé, gatalitat, que pogués encaixar dins de l'ambient únic de la residència oficial del primer ministre i alhora captivar el públic. Larry va arribar procedent d'un refugi d'animals, on el seu comportament tranquil, però atent, va cridar l'atenció dels seleccionadors. Era un gat amb un passat modest. El cap, llom i cua és atigrada, negre i marró. El pit i les potes davanteres blanques. Amb aquest pelatge li esperava un futur prometedor. Des del moment en què va posar les potes a Downing Street, Larry va demostrar ser més que a l'alçada de la seva tasca. Amb una elegància imperturbable, va començar a patrullar els passadissos i les estances, reclamant el seu territori amb autoritat natural. Les primeres setmanes van ser un període d'ajustament tant per a Larry com per als residents humans de Downing Street. Hi va haver moments d'humor, com quan Larry va decidir que la taula de conferències era el lloc idoni per a una migdiada, interrompent una reunió important. O quan, amb una destresa sorprenent, va aconseguir atrapar un rosegador en plena llum del dia, guanyant-se l'admiració i el respecte del personal. Però més enllà de les anècdotes, la presència de Larry va començar a tenir un impacte palpable. La seva eficàcia com a caçador va ser immediatament evident, però el seu valor transcendiria la mera funció pràctica. Larry es va convertir en un símbol de continuïtat i normalitat, una presència tranquil·litzadora enmig del frenesí polític. A través d'aquesta narrativa, emergeix no només la figura de Larry com a gat cap de caçadors de ratolins, sinó també com a part integral de la comunitat de Downing Street. La seva història ens parla de la intersecció entre la tradició i la funcionalitat, entre el simbolisme i la vida quotidiana. En els silencis entre els efectes sonors, en els acords suaus de la música de fons. La història de Larry ressona com un testimoni de com la història, la cultura i la naturalesa poden coexistir, fins i tot, en els espais més insospitats del poder i governança. Larry, amb les seves passejades majestuoses pels corredors de la residència, no sols manté a ratlla els intrusos no desitjats, sinó que també forja una trama de connexió humana. Els treballadors, sovint absorts en les seves tasques diàries, troben en Larry un recordatori viu de la simplicitat i la bellesa inherent en la vida. Les seves interaccions amb aquest vigilant de quatre potes serveixen com a pausa benèfica en el seu atrafegat dia a dia, oferint moments d'alegria i lleugeresa. Però aquesta connexió va més enllà dels murs de Downing Street. A través dels mitjans de comunicació i les xarxes socials, les aventures i les peculiaritats d'en Larry arriben a un públic global. Se'l veu com un personatge proper dins de l'escenari sovint distant i formal de la política. Les seves escapades, des de les més heroiques fins a les més mundanes, es converteixen en històries compartides que estrenyen els llaços entre els ciutadans i els seus líders. La selecció d'en Larry, llavors, no només va satisfer una necessitat pràctica, sinó que també va enriquir el teixit cultural i emocional de la vida política britànica.
va transcendir la seva funció original, esdevenint un emblema de la resiliència, la dignitat i el caràcter inesperadament humà de les institucions de govern. Aquesta història, plena de calidesa, humor i saviesa felina, ens convida a reflexionar sobre el paper que els animals juguen en les nostres vides i societats. Ens recorda que, enmig dels debats i decisions que configuren el futur, hi ha espai per a les històries petites però significatives que ens connecten amb els elements fonamentals de la nostra existència. En el fons, la història d'en Larry és una oda a la vida en totes les seves formes. Entre els seus passos silenciosos i la música que acompanya les seves aventures, els oients són convidats a submergir-se en un món on la política i la poesia, la història i l'humor, coexisteixen. És una història que no només ens entretén, sinó que també ens enriqueix. Ens ensenya la complexitat, la bellesa i la inesperada simplicitat de la convivència en el nostre món. Dins els venerables murs del número 10 de Downe Street, la vida flueix amb un ritme que barreja la solemnitat de la tradició amb l'efervescència del poder. Enmig d'aquesta xarxa complexa de relacions humanes i decisions que ressonen més enllà dels seus murs, hi ha una figura que es mou amb una gràcia silenciosa, un habitant que, malgrat la seva petita mida, ocupa un lloc únic en el cor de la residència. Aquest és en Larry, el gat cap de caçadors de ratolins. La seva vida quotidiana es desplega amb uns patrons tan únics com encisadors. Al despuntar l'alba, mentre Downe Street encara reposa en la calma matutina, en Larry inicia el seu dia. Després d'un esmorzar nutritiu preparat amb cura pel personal dedicat, comença els seus recorreguts habituals. La seva ruta el porta primer per les cuines, on inspecciona cada racó amb una atenció meticulosa, un recordatori del seu rol com a vigilant contra els rosegadors. Després, es desplaça cap als salons i les oficines, passejant-se amb autoritat entre els peus dels treballadors, que sovint li ofereixen una carícia o un murri afecte. A mesura que el dia avança, en Larry es dedica a explorar els extensos jardins de la residència. Entre els arbustos i les flors, troba un refugi tranquil, un espai per a la meditació i el repòs. Aquí, sota l'ombra d'un antic roure, és on sovint se'l pot trobar prenent la seva migdiada vespertina, amb el so suau de la ciutat com a banda sonora de fons. Les interaccions d'en Larry amb els habitants humans de Downe Street són de naturalesa variada i sovint il·luminadores. Des dels guàrdies de seguretat, que el saluden amb un respecte graciós al seu pas, fins als més alts magnataris, que no poden evitar somriure davant la seva presència. En Larry serveix com a pont entre els dos monsenyor en ocasions especials, quan dirigents polítics estrangers o membres de la reialesa visiten Downe Street. En Larry es converteix en un ambaixador no oficial, oferint als convidats una visió més càlida i personal de la vida dins de la residència. Però no són només els humans amb els quals en Larry interactua. El jardí de Downe Street és un punt de trobada per a diverses espècies, des d'ocells fins a petits mamífers. Encara que la seva presència pot semblar una amenaça per a aquests últims, en Larry mostra sovint una curiositat distreta que no pas una intenció depredadora, reflectint una comprensió tàcita de les seves responsabilitats com a protector més que com a caçador. Les anècdotes que ressalten la gatalitat única d'en Larry són abundants. En una ocasió, va interrompre una conferència de premsa al jardí, passejant-se amb indiferència davant les càmeres. Robant l'atenció de la premsa internacional, ja no amb paraules, sinó amb la seva simple presència. O la vegada que, durant una reunió important a l'interior, va escollir una inoportuna manera per demanar atenció, fent sonar insistentment la petita campaneta de la seva porta, recordant a tots els presents que la vida, malgrat els seus moments de gravetat, sempre conté un toc d'humor. Captures memorables. Una de les captures més remarcables d'en Larry va tenir lloc en una tarda particularment tranquil·la a Downe Street. Amb la residència gairebé en silenci, en Larry va detectar una presència no desitjada en un dels salons més solemnes. Amb una destresa que desafiava la seva aparença relaxada, va arraconar i capturar un ratolí que havia estat evadint les trampes col·locades pel personal durant setmanes.
Aquesta captura no només va reafirmar la seva reputació com a caçador expert, sinó que també va servir per recordar que la seva contribució és insubstituïble a la residència. Interaccions amb figures públiques. En Larry no és aliè a la presència de figures públiques i reials. La seva calma i indiferència davant el poder i l'estatus el fa encara més carismàtic. En una ocasió, durant la visita de Barack Obama, Larry va escollir precisament aquest moment per desfilar pel davant de la comitiva oficial, aturant-se breument per a rebre una carícia del visitant il·lustre. Aquest gest, que va ser capturat per les càmeres, va humanitzar l'esdeveniment, oferint una visió més càlida i domèstica de la diplomàcia a més alt nivell. Desafiaments i superacions. Però no tot ha estat fàcil per en Larry a Downing Street. Una de les seves proves més difícils va ser l'arribada d'un nou gat al veïnat, tal i com ja hem comentat, el que va provocar algunes tensions territorials inicials. Els enfrontaments entre en Larry i el nouvingut van arribar a ser un tema de conversa tant dins com fora de la residència. No obstant això, amb el temps, el nostre gat va demostrar una notable capacitat d'adaptació, establint una mena de treva amb el seu rival. Aquesta situació va evidenciar la seva capacitat per superar els desafiaments, adaptant-se a canvis en el seu entorn amb una dignitat que rau ben lluny de la simple supervivència. Cada un d'aquests moments clau en la vida d'en Larry no només ressalta les seves habilitats i el seu caràcter, sinó que també il·lumina la interacció entre la naturalesa animal i el món humà en un context únic. En Larry, amb les seves aventures i accions, serveix com a pont entre aquests dos mons, oferint moments de lleugeresa, reflexió i connexió. Rere la vida de Larry, emergeix una història més gran. Una història sobre la convivència, sobre el respecte mutu entre espècies, i sobre els petits plaers que, tot sovint, els humans tendim a oblidar. En els moments de silenci, la història de Larry es converteix en una oda a la vida en totes les seves formes, amb espais per a la simplicitat, la bellesa i la sorpresa. En els intricats passadissos del poder i la política, on sovint predominen la formalitat i l'estratègia, l'aparició d'una figura com en Larry, el gat cap de caçadors de ratolins de Downing Street, ofereix aire fresc per a captivar no només els residents i visitants de la famosa adreça, sinó també a una audiència global. La seva presència, que es projecta molt més enllà dels límits físics de la seva residència, ha tingut un impacte que transita entre el món dels mitjans de comunicació i el simbolisme cultural. Influència mediàtica. En Larry ha transcendit la seva funció original dins de Downing Street, el que l'ha convertit en una autèntica sensació mediàtica. La seva capacitat per captar l'atenció no es limita a les seves proeses com a caçador, sinó que es deu, en gran mesura, al seu carisma davant les càmeres. Les seves aparicions, ja sigui reposant amb indiferència durant esdeveniments d'alta importància o interrompent de manera inoportuna reunions diplomàtiques, són àmpliament distribuïdes i comentades a través de les xarxes socials, que es converteixen en moments virals que atrauen l'afecte i l'interès del públic. Les plataformes digitals, des d'X fins a Instagram, es fan ressò de les seves aventures. Té etiquetes dedicades i comptes de fans que narren cada moviment seu amb una devoció gairebé fervent. Aquesta presència en línia ha fet que en Larry esdevingui un personatge familiar per a milions de persones, transcendint les fronteres geogràfiques i convertint-se en un fenomen global. Simbolisme. També és cert que més enllà de la seva influència mediàtica, en Larry encarna valors i símbols que ressonen profundament amb la gent del Regne Unit i, per extensió, amb observadors internacionals. En ell, molts veuen la representació de la continuïtat i la tradició, elements fonamentals en la identitat cultural britànica. La seva presència a Downing Street, un lloc carregat d'història i de decisions que han modelat el curs del món, serveix per a recordar la permanència enmig del canvi constant. En Larry, amb la seva aparent indiferència a l'entorn polític, simbolitza la normalitat i la vida quotidiana, oferint un contrapunt terrenal a l'alt perfil dels seus companys humans. D'altra banda, en Larry aporta una pinzellada d'humanitat a l'escenari de la política.
En un món on les notícies sovint estan dominades per debats acalorats, plens de conflictes i crisis, les històries sobre en Larry ofereixen un refugi pels ciutadans que, malgrat les turbulències, veuen que hi ha aspectes de la vida que romanen constants i reconfortants. La seva capacitat per unir persones de diferents ideologies i cultures a través d'un simple gest o una acció trapella destaca el poder de la connectivitat emocional en la societat contemporània. La figura d'en Larry no és només la d'un gat resident a la primera línia de la política britànica, sinó un símbol viu que enllaça el passat amb el present. El global amb el local i el solemne amb l'accessible. La seva història és un teixit ric en significats, una narrativa que, encara que pot semblar lleugera en la superfície, conté capes de ressonància cultural més profunda. La seva història ens convida a observar el món des d'una perspectiva diferent, a valorar els petits detalls que sovint ens passen desapercebuts però que, en realitat, tenen el poder de transformar la nostra percepció de la realitat. Amb en Larry, molts troben un símbol de resistència serena davant del canvi constant, una figura que, amb la seva presència tranquil·la i segura, aporta un sentit d'estabilitat enmig de la fluctuant tempesta de la política i la societat. Aquesta connexió emocional que en Larry ha establert amb persones de tot el món demostra el poder dels mitjans de comunicació i de les xarxes socials per transcendir les barreres físiques i culturals, creant una comunitat global unida per la simpatia cap a aquest gat. No cal recordar que els vídeos de gats són els més vistos i compartits per la xarxa. Però el fenomen no només destaca la capacitat dels animals per generar empatia entre els humans, sinó també la nostra necessitat de trobar alegria i consol en els aspectes més simples de la vida. En definitiva, en Larry no és només testimoni de la història en curs de Down Street, sinó també partícip i creador d'una història paral·lela, una que parla de la interacció entre la humanitat i la naturalesa, la tradició i la modernitat, la serietat de la governança i la lleugeresa de l'esperit. La seva història ens convida a valorar el paper que les figures com ell juguen en la nostra comprensió del món. Com a ponts entre diferents àmbits de la nostra existència i com els vincles emocionals en una societat cada vegada més digitalitzada i fragmentada són importants. La narrativa de Larry ressona com un ecosistema ric i divers, on cada anècdota, cada interacció, i cada moment capturat i compartit contribueix a una història més gran que parla de la nostra capacitat per trobar espais de tranquil·litat i relaxament. En el nostre temps i lloc, la història i la quotidianitat es creuen. En Larry, el gat cap de caçadors de ratolins de Down Street, destaca com un far en la nit, una entitat que, tot i la seva aparent simplicitat, està deixant una empremta en la cultura i la societat. La seva presència transcendeix els límits físics d'una residència oficial, ens fa reflexionar sobre el llegat que una vida com la d'un gat, per més humil que sigui, pot deixar una gran empremta en la història. Llegat d'en Larry. En Larry ha sabut gravar el seu nom, no només en la història de Down Street, sinó també en els cors de moltes persones d'arreu del món. Com hem vist en tota aquesta narració, la seva contribució va més enllà de la funció pràctica de controlar la població de rosegadors. Ell ha enriquit la cultura popular. Ha esdevingut un personatge emblemàtic que simbolitza amb subtilesa la intersecció entre el poder, la tradició i la naturalesa. Les seves històries, plenes de coratge, humor i una tranquil·la dignitat, són ara part de la mitologia contemporània. Aquesta relata la vida des de dins i al voltant dels centres de poder. I més enllà dels murs de Down Street, en Larry ens convida a considerar la relació entre els humans i els animals en els espais que compartim i en contextos on pot semblar que no hi ha lloc per a la naturalesa. La seva presència en un escenari predominantment humà, ell és capaç d'alçar la poteta per recordar la importància del benestar animal. El respecte per totes les formes de vida, independentment del seu rol o funció que tinguin dins de la nostra societat actual. Larry ajuda a percebre d'una altra manera com el públic veu les institucions governamentals. No han de ser entitats llunyanes i gens accessibles, sinó espais on la vida quotidiana, en tota la seva diversitat, troba un lloc.
La història d'en Larry també subratlla la capacitat dels animals per influir en la nostra percepció del món, oferint-nos lliçons sobre adaptabilitat, paciència i que la cerca de la felicitat no necessita grans inversions. En un món on les notícies sovint ens submergeixen en la desesperança, les històries sobre en Larry serveixen per percebre la bondat, la bellesa i la màgia en els petits detalls de la vida. La seva presència transcendeix els límits físics d'una residència oficial, ens fa reflexionar sobre el llegat que una vida com la d'un gat, per més humil que sigui, pot deixar una gran empremta en la història. Llegat d'en Larry. En Larry ha sabut gravar el seu nom no només en la història de Down Street, sinó també en els cors de moltes persones d'arreu del món. Com hem vist en tota aquesta narració, la seva contribució va més enllà de la funció pràctica de controlar la població de rosegadors. Ell ha enriquit la cultura popular. Ha esdevingut un personatge emblemàtic que simbolitza amb subtilesa la intersecció entre el poder, la tradició i la naturalesa. Les seves històries, plenes de coratge, humor i una tranquil·la dignitat, són ara part de la mitologia contemporània. Aquesta relata la vida des de dins i al voltant dels centres de poder. I més enllà dels murs de Down Street, en Larry ens convida a considerar la relació entre els humans i els animals en els espais que compartim i en contextos on pot semblar que no hi ha lloc per a la naturalesa. La seva presència en un escenari predominantment humà, ell és capaç d'alçar la poteta per recordar la importància del benestar animal. El respecte per totes les formes de vida, independentment del seu rol o funció que tinguin dins de la nostra societat actual. Larry ajuda a percebre d'una altra manera com el públic veu les institucions governamentals. No han de ser entitats llunyanes i gens accessibles, sinó espais on la vida quotidiana, en tota la seva diversitat, troba un lloc. La història d'en Larry també subratlla la capacitat dels animals per influir en la nostra percepció del món, oferint-nos lliçons sobre adaptabilitat, paciència i que la cerca de la felicitat no necessita grans inversions. En un món on les notícies sovint ens submergeixen en la desesperança, les històries sobre en Larry serveixen per percebre la bondat, la bellesa i la màgia en els petits detalls de la vida. Si us ha agradat Animalades Històriques, subscriviu-vos als nostres canals de Telegram, Dix, Instagram, YouTube, iVox, Apple Podcast, Spotify, Amazon Music i Google Podcast. Feu comentaris i compartiu-lo a les vostres xarxes socials. Per acabar, us deixem amb la cançó Larry, de Buffalo Tom. Recordeu, la IA Carles Oliver ha posat la veu de la introducció i que Animalades Històriques és un projecte i una producció de Malalts de Podcast.
El gat domèstic que té llibertat d'anar al jardí no és menys caçador que el lleó o el tigre, però té la paciència i l'espera, dues qualitats que l'home necessita per obtenir èxit. William Conway. Animalades històrica, amb Chess Grifo.